28 emprenedors i pimes de base tecnològica de Barcelona rebran durant 6 mesos l'assessorament de directius de renom de la ciutat, que els donaran consells sobre estratègies de venda, d'internacionalització o de relleu generacional, entre altres. En total seran 6 reunions, una cada mes, on cada empresari s'asseurà individualment amb 3 o 4 mentors per intercanviar-hi inquietuds i experiències. Com que ja són gent que tenen molt de bagatge, doncs potser no han passat per aquesta mateixa experiència, però sí que el seu Consell doncs, el tenim en compte i ens fan reflexionar sobre les decisions que volem prendre en el dia a dia. Què millor d'aquestes primeres espases en el món dels negocis, en el món de l'empresa català, com tota aquesta experiència que tenen, que ens poden aportar, ens poden enriquir, consolidar aquest pla de creixement que tenim a nivell internacional de cinc continents, que ara precisament estem arrencant amb molta força. I això sí que he participat en diversos programes, però aquest realment té una altra dimensió eh, des del punt de vista organitzatiu, des del punt de vista de volum, de qualitat, del control, el Barcelona Mentoring Program és la consolidació d'una prova pilot que l'any passat es va fer amb sis empreses i que compta amb l'acompanyament del MIT de Boston, una referència mundial en el mentoratge que hi aporta el mètode i el rigor acumulat durant anys en l'acceleració del creixement d'empreses. Serem la punta de llança de la sortida de la crisi econòmica, però necessitem la col·laboració de tothom, dels que porteu molts anys, dels que comenceu o dels que viviu situacions complicades, dures, d'obrir camins, però jo crec que aquesta és la via. No? Aquesta vessant de sinceritat, de credibilitat, de part humana, de saber retornar a la societat allò que un li ha donat, doncs és una de les claus d'èxit d'aquesta mesura. No? L'Ajuntament espera que el programa sigui un primer pas per generar un espai d'intercanvi de coneixement empresarial a la ciutat, en el marc de Barcelona Activa.